Benvinguts en aquesta xerrada de presentació oficial de l'entitat gastronòmica cassanenca. Curiosament va ser el dia 20 de maig de l'any 2004 que ens vàrem trobar aquí també a fer la segona xerrada de l'entitat gastronòmica cassanenca. I dic la segona perquè la primera la vàrem fer al Centre Cultural Sala Galà, que va ser la prèvia de la primera Fira de la Caça, amb una xerrada que ens va fer el periodista Salvador García Arbós. Bé, primer de tot jo crec que han passat molt de temps, 4 anys, i des de la nostra associació hem de demanar disculpes d'alguna manera a la gent que va venir en aquella reunió, que celebraríem tot el tema de constituir-nos com a entitat, i desgraciadament han passat 4 anys. Demano disculpes públiques. De fet, la gent una mica que es moguem amb l'entitat som gent que també participem en altres entitats i a vegades vols avançar les coses i tot se retrassa. Llavors també amb el tema d'estatuts també s'ha tingut que anar 3 o 4 vegades a justícia, i dic que a vegades és una cosa que sembla fàcil, doncs realment quan la vols fer una mica bé també la cosa se complica. Com va néixer l'entitat gastronòmica? Us faré una mica d'història de com va néixer. Mira, va ser també arrel d'un curset de cava que es va fer també en aquest local, va ser l'any 2003, un curset que va organitzar l'Ajuntament de Cassà, i llavors, sortint d'aquest curset, alguns que érem aquí, vàrem idees que més o menys ens agradava tot el tema del menjar, tot el tema del beure, vàrem decidir que potser seria bo constituir-nos com a entitat i per què no fer aquests cursos de cata, aquests cursos de cuina que podrien ser interessants. Us vull dir que la presentació d'aquesta entitat va anar una mica paral·lela a la Fira de la Caça, i a partir de la Fira de la Caça i a la Fira de Santa Tecla i llavors la Diada de les Entitats, que s'organitzava llavors aquell temps per la Diada de Sant Jordi, ens havíem posat nosaltres en col·laboració amb tots els xarcuters de Cassà per presentar plats i tot això. I va ser arrel de la primera Fira de la Caça que els restauradors de Cassà varen preparar plats de cuina que varen donar a conèixer a molta gent. Això ens va agradar perquè molta gent de Cassà i de les rodalies que venien a la fira van entendre o van conèixer alguns plats que per ells són desconeguts. No sé, avui que hi ha el brasa grillada, les famoses croquetes de conill no saben que els fan, i a la Fira de la Caça va ser una manera de donar a conèixer aquests productes que fan els restaurants de Cassà. També tradicionalment l'estofat de senglar, molta gent no l'havia provat i també aquells dies el va poder provar, i sense anar més lluny, el famós niu de Can Quirze, que molta gent no sabia ni el que és un niu, va poder tastar el niu fet amb bou, bacallà i granotes, inclús que hi posa en Robert de Can Quirze. Per tant, jo crec que tot això és interessant poder anar a donar a conèixer una mica la gastronomia local. Finalment va ser el dia 14 de maig d'aquest any que, presentat els estatuts a Justícia de Generalitat, ens els varen aprovar. El nom definitiu que hi varen posar va ser Entitat Gastronòmica Cassanenca. També en aquella reunió de l'any 2004 me'n recordo que s'havia parlat que si seria bo donar un nom a l'entitat, però finalment per problemes de temps i fem-ne via vàrem decidir posar aquest, que és un nom planer, i així ho vàrem posar en els estatuts. I tal com diu les finalitats de l'associació, la seva definició bàsica és promoure i fomentar tot el que fa referència al món de la gastronomia, amb especial incidència a la gastronomia local. Que la Junta Directiva Fundacional, en aquest moment, la formen en Josep Maria Puig,
en Xavier Bernà, en Josep Ferrer i la Pilar Vilà com a vocals, en Panta Gómez com a tresorer, en Narcís Mundet com a secretari, en Robert Mundet com a vicepresident i un servidor, en Quim Cadenet, com a president. Repetim que aquesta és la Junta fundacional, però, a veure, el que volem és que les portes siguin obertes a tothom qui vulgui participar. De les coses que diuen els estatuts, bé, no els llegirem pas, però que hi varen posar que volem persones a partir de 0 anys. O sigui que també és bo que la mainada petita, si hem de fer xerrades de nutrició, això també en farem, i que participi amb aquestes coses de la gastronomia des de ben petits. Les persones menors de 18 anys, de fet, poden ser socis, però si mai hi ha una assemblea no tenen en aquest cas, doncs 10 i vot. Hem de dir que aquests 4 anys hem estat participant en multitud d'actes que s'han organitzat a Cassà de la Selva. Entre ells vàrem començar a fer el sopar de la Fira de Santa Tecla. El primer any el vàrem fer al Passeig Vilaret, el segon any el vàrem fer al Parc de l'Estació i el tercer any, que és l'últim any que el vàrem fer, el vam tenir que fer al menjador del Puig d'Arques perquè el temps no ens va acompanyar i el vam tenir que fer a cobert. Si algú, suposo que algú de vosaltres hi va assistir-hi, sempre vàrem procurar fer uns menjars una mica especials. Una vegada vam fer galta de vedella, vàrem fer vedella amb salsa fins, en fi, hem mirat i fer participar una mica els restaurants locals per donar a conèixer el menjar que fan. Hem fet multitud de xerrades gastronòmiques. Van començar amb en Salvador García Arbós, va venir en Jaume Coll, que és autor d'un llibre, El capvespre de la becada, i va ser molt interessant la xerrada. De fet, va ser una xerrada en petit comitè, que eren molt pocs, però arrel de la xerrada d'en Jaume Coll vàrem tenir l'honor, els membres de l'entitat gastronòmica, fer una sortida a la ciutat de Bilbao, d'Axpe a Txondo, a dinar un dia en un restaurant que se'n diu Etxebarri, on només es menja coses a la brasa, però amb una excel·lència exquisida. Llavors vam tenir l'ocasió de la xerrada d'en Joan Roca per la Festa Major, en Pere Tàpies, també ens van venir les cuineres de Sils, després hem fet... Cuiners de Llagostera. Les cuiners de Llagostera, també. Hem fet tastos de vins, hem fet tas de caves, hem fet presentacions de vins, últimament també hem fet el vermut per la Festa Major, hem fet curs de pastisseria, hem fet curs de cuina, hem participat a la Fira de la Caça i la mostra gastronòmica i hem col·laborat també amb la campanya que feien de cuina dels restaurants de Cassà i Llagostera, que feien la cuina del Bolet, la cuina de la Caça i la cuina de Festa Major. Hem participat a la Diada de les Entitats, hem participat a la botiga al carrer, hem fet l'esmorzar popular per la Fira de Santa Tecla. Doncs a partir d'avui ja repartirem unes butlletes per qui que estigui interessat en tot aquest tema i vulgui fer soci, es vulgui fer soci de l'entitat. Havíem pensat de fer uns preus populars, una quota anual de 20 euros l'any, que aquesta quota, també recordo, ja la vam parlar fa 4 anys, o sigui, no hem pujat preus. És exactament la mateixa quota que vam parlar fa 4 anys. Ens agradaria molt que la gent participés, col·laborés, i que si té diferents idees una mica de les nostres, que també ens ho digués, o podríem fer això, podríem fer l'altre.